agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Hola, molt bona vesprada, arribats de Mangas i la Telesafor, i on estem? Estem a la localitat de Bellreguard, perquè hem vingut així per a fer una visita a alguns dels comerços, teixit comercial de la localitat, perquè es treballa i es treballa de valent des de l'Associació de Comerços, Empreses i Professionals de Bellreguard a Covell, per a donar una espenta al comerç local de proximitat en aquests moments complicats, difícils. Hi ha moltes iniciatives, moltes campanyes que fan parlar de l'associació Acovell en aquest comerç brutal, comerç local, de poble, de barri i de mercat, comerços descaradament únics. Doncs bé, continuem així en una de les avingudes principals, de les vies principals perquè falta així comercial, i anem a fer aquest repàs de quina és la situació actual del comerç a la localitat de Bellreguard. Ho fem amb el president d'Acovell, Pere Cremades. Pere, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, benvinguts a Bellreguard. Sempre és un plaer vindre, perquè estem parlant de comerç en Bellreguard, que la veritat és el comerç de proximitat, de més proximitat no hi ha, que està travessant moments difícils, però hi ha molta il·lusió, molta gana de superar. Capacitat de resistència al 100%. Hombre, han sigut temps difícils i continuen sent temps difícils, però el comerç local, que és el que representem en esta ocasió, està viu, conforme hem fet en la campanya darrera de promoció del comerç de Bellreguard, i resistent, evidentment, perquè estem mantenint les portes obertes malgrat el problema que estem patint tots. Diu que la unió fa la força, i ara en la nova directiva, que vostè encapçala com a president, la nova directiva d'Acovell, Associació de Comerços, Empreses i Professors de Bellreguard, aquesta nova directiva vol llançar aquest missatge de associar-se és positiu per a tota la localitat, per a empreses, comerços i també per als clients, evidentment. Sí, en aquest nou cicle el que ens van proposar va ser augmentar la maltreta quantitat de socis que després de l'anterior crisi del 2008 ja va suposar, que va ser una reducció notable de socis i una certa inactivitat per apatia i per desencant, i el que hem tractat és d'augmentar aquesta massa social, duplicant-la pràcticament en els últims 2-3 anys, per aconseguir realment que l'associació siga
un referent en el poble per a la negociació amb les administracions i per a la promoció comuna de tots els associats. És una realitat que hem d'entendre tots, perquè el nostre paper és reivindicatiu, és col·laboratiu amb l'administració, bàsicament la local, que és la més pròxima, i també de unir esforços, recursos materials i econòmics per a fer promoció del comerç local, que és el que ens ocupa majoritàriament. De fet, vam canviar el nom d'Associació de Comerços de Bellreguard per Associació de Comerços, Empreses i Professionals de Bellreguard per a donar una cobertura més ampla, i al dir que pràcticament més de la meitat dels nostres socis, o pràcticament la meitat, ja són empreses dels polígons, ja són professionals, que a més en un poble com el nostre, tratant-se de polígons més comercials que industrials, tots tenen pràcticament una relació directa amb el consumidor final, perquè tenen exposicions, cristaleria, fusteries, tallers de cotxes, és a dir, tots tenen una vessant comercial important. Estem parlant d'empreses diverses, ara comprovarem alguns exemples, algunes visites que farem a alguns comerços de la localitat, i veurem després aquest vídeo de campanya de fidelització, sensibilització, Bellreguard, un poble viu, el veurem després, però parlàvem de a més d'aquesta campanya amb el vídeo Bellreguard, un poble viu, acaba de finalitzar, fa no res, aquesta campanya del Rasca, que tant agrada als clients, no?, per a aquesta fidelització de la clientela. Sí, les accions que estem fent en els darrers anys és una sèrie d'accions adreçades a la fidelització del client, és a dir, és buscar la recompensa, no?, aixa gratitud al client o clienta que ve a comprar-nos, pues mitjançant accions molt directes. Per exemple, la del Rasca, que és una acció recurrent que tractem de fer, pues, un parell de vegades o tres a l'any, de manera que cada comerç aporta els seus premis. L'associació també té uns rasques especials, que són diners directament quan les persones compren, que van a la reducció del cost de la compra, i fa com boi, no? Li dona vidilla, perquè som 40 associats que estem fent aquesta campanya simultàniament, i això dona molts diners en descomptes i de recompensa, valga aquesta expressió, a la fidelització del client. Premis a la fidelitat, i també hi ha un altre aspecte d'aquesta campanya tan diversa que implica l'Associació de Jubilats i Pensionistes de Bellreguard, també amb carro de la compra. Sí, en aquesta nova etapa vam recuperar la nostra pertenència a la Unió Gremial. La Unió Gremial, sabeu que és una mena de federació d'associacions comercials de tota la comunitat, i el que vam fer és, després d'un temps de stand-by, perquè clar, les quotes nostres no permetien estar en condicions en la Unió, però gràcies a aquesta recuperació hem tornat a la Unió Gremial, i la Unió Gremial fa, a més de canalitzador de les ajudes institucionals de la Generalitat o la Diputació, fa també accions concretes que són per a tot el col·lectiu, i en una d'elles que van definir comerç local, comerç brutal, per a donar en la força d'aquesta expressió el valor i la importància que té aquest comerç de proximitat, van dissenyar uns carros de la compra per a aquesta campanya, i el que hem fet és sortejar cada un dels comerços locals un carro de la compra per a els clients i clientes que ens visitaven, però a més l'Ajuntament va agafar la idea, i amb la nostra col·laboració el que ha fet és posar a disposició de l'Associació de Jubilats i Pensionistes de Bellreguard, pues, una cinquantena de carros per a sortejar periòdicament, cada 15 dies, una tanda de carros entre els associats, que ho han vist en molt bons ulls, perquè al final el carro ja esdevé més que un element per a la compra, moltes vegades de facilitador de la mobilitat, no? Ajuda, dona seguretat a persones majors, i la veritat és que és una iniciativa xula i que ha posat en circulació, pues, un centenar de carros, entre els de l'associació directament i els que ha fet l'Ajuntament recolzant aquesta iniciativa nostra. És important aquest recolzament institucional de l'Ajuntament a través de les regidories, per exemple, en aquest cas del carro de la compra de la regidoria de Polítiques Socials, o la del Rasca, que comentàvem, a través de l'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament, Ajuntament, Acobell, i tot l'al·licient per a fer més atractiu la compra, benvingut siga. I ara sí, Pere, anem a conèixer de la seva mà alguns dels comerciants que treballen de valent, que cada dia obrin la persiana
que això avui en dia és tota una aventura, conforme tenim el context, però anem a fer-ho donant primer, mentre anem a visitar els comerços, veiem ese vídeo titulat Berreguard, un poble viu. Estan veient el Rasca de Cobell. Estem així en Sabrina Marco Boutique. Sí, ja ha passat, és fins al 2 de maig, però la veritat és que Sabrina ho guarda com a record perquè suposa que és satisfacció absoluta veure aquestes campanyes que animen a la clientela. Tu això ho has notat en la teua boutique? Sí, moltíssim ho has notat. La gent està molt contenta, s'anima i a vegades ens oblida a nosaltres també d'entregar-ho, sí. Vale? I la clientela mateixa diu, ai, no tens lo del Rasca tal, i jo dic, ai, sí, perdona. Molt bé, molt contenta estic i la veritat que triomfa, la veritat que quan fem la promoció del Rasca la gent està molt, molt contenta. Clar, perquè quantes temps portes tu així com a Sandra Marco Boutique? Sabrina Marco Boutique. Jo porto 3 anys així, en Berreguard. Vale, i estic molt agraïda del poble i d'alrededors, que ve moltíssima gent d'alrededors de la Safor, vale, i bueno, luchem en estos temps que és molt complicat la situació, però anem endavant i cada vegada busquem altres alternatives per a luchar, per a que les coses funcionen cada vegada millor i per animar al poble, que és molt, molt alegre. Sí, clar. 3 anys i en Sabrina Marco Boutique veiem que està centrada en la dona. Tens moda, tens complements? Sí, estic centrada en el tema de festa, vale, tinc complements. A part dels complements i la roba de festa, faig trajes a mida, que és l'atelier, vale, i esporàdicament també tinc roba de carrer, de causal, vale, i és el que la gent ve així i diu, ai, anem a comprar un vestit, piquen un poquet de carrer també i molt contenta estic. Pues a pujar la persiana tots els dies. Clar que sí, i molta força. I aquestes campanyes que hi sent des de Cobell animen, no? Ese sí. Premi a la fidelitat del client anima també, és un al·licient, no? Per si ir a comprar al comerç de Berreguard. Sí. Pues Sabrina Marco, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Ha sigut la primera parada que he fet en els comerços de Berreguard. I a seguir treballant dia a dia, sí, i ànim, que això passarà pronte. Sí, moltíssimes gràcies a vosaltres. Sí, nosaltres, per Berreguard. Hem donat un parell de passes i ens hem trobat amb el Gabo Perruquers, així, en la mateixa avinguda de Berreguard. I així tenim a Lorena Escrivà. Lorena, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Lorena, estàs així treballant en el Gabo Perruquers, junta Àngela Llopis, que està per ahir dins, Raquel Peiró. Lorena, moments difícils, encara són moments difícils, però l'any enrere, a motiu de la pandèmia, heu notat, no?, afectat a la clientela, sí. SSC d'aquí. Sí, clar, per supost. Moments difícils. Sí. I aquestes campanyes, que estem parlant amb el president de Cobell, Pere Cremades, aquestes campanyes, com sigui el Rasca, aquest premi a la fidelitat, el descomptes, per mínims que siguin, tu notes que li fa com boia a la clientela? Sí, s'anima i s'il·lusiona quan li toca alguna cosa, encara que siga poquet, s'il·lusiona, la veritat és que sí. Escolta, m'han dit, Lorena, que esteu així des de fa bona cosa d'anys. Buf, sí, moltíssim, 20, 30 anys, farà més. Ja sí. Ve de negoci ja familiar. De Salvador, del pare de Salvador, això ja porta molts anys. S'imaginàveu que arribaria un moment com este de la pandèmia? No, mai heu patit una situació tan extrema com aquesta? No, així anar com ara no. Però bueno, il·lusió de pujar a la persiana tots els sí. dies, no? Sí, sí, això sempre. Ja veuré si anem eixint d'això. Evidentment. Moltes gràcies, Lorena, per atendre'ns. A tu. Seguim nosaltres per esta mateixa avinguda via comercial en la localitat de Berreguard. Estem així ara, en carrisseria Berreguard, i ens acompanya Maria José Pellicer. Maria José, bona vesprada. Hola, bona tarda. Bueno, 9 anys, així com a carrissers, en carrisseria Berreguard. Clar, 9 anys, i jo suposo que ningú ha sigut tan dur com este últim any a motiu de la pandèmia, que suposo que vos ha afectat de ple al 100%. A tope, però a tope, ja no podem anar al mes. Jo crec que ja, això ja, si no s'alça una miqueta això, no...
No alçarem el cap. Així és. Mentrestant, treballar dia rere dia, alçar la persiana, amb il·lusió, la major il·lusió que es puga. I parlant d'il·lusió, bueno, encara veiem així que tens el cartell com a record, el Rasca de Cobell. Iniciatives com aquesta que eixen des de l'Associació de Comerços, Empreses i Professionals de Bereguard, tu notes que dona com bo i anima la clientela? Sí, a les nostres clientes la veritat és que fa molta il·lusió. Sempre van demanar, avui ja no n'hi ha rasca, ja no n'hi ha algun premi, sempre vulguis o no vulguis, però la veritat és que sí. Clar, el fet de rascar ja és un poc d'alegria, no? Sí, ja és com el comboyer de dir, va, me'n vaig a comprar alguna cosa, a veure si em toca alguna cosa. La veritat és que sí. Dèiem nosaltres 9 anys, i per molts que vinguin, no?, de la carnisseria. El balanç que fas d'estos 9 anys així en Bereguard, perquè estem parlant d'este comerç de proximitat, tu a tu en el client. Esteu a gust així en Bereguard? Sí, la veritat és que molt a gust. Nosaltres sempre no hem tingut mai ningú problema i la veritat és que si han necessitat alguna cosa sempre n'hi ha hagut gent que ens hem pogut entre tots apoyar, la veritat és que sí. Bueno, el major recolzament és estar en Acovell per el teixit. Bueno, el teu company se'n va. Larga vida a la carnisseria Bereguard i a treballar cada dia amb il·lusió. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, ja comentava ara mateixa Maria José, ajudar-se, i que millor manera que ajudar-se sota el paraigües d'Acovell, l'associació. Obrim amb Pere Cremades, tanquem amb vostè com a president d'Acovell. Bueno, el que ha dit Maria José és fonamental. El recolzament el trobes en els associats, està aquí en Acovell, en la junta directiva. Treballeu en el dia a dia. Animem a la gent que vingui a comprar, perquè el tema d'aparcar és fàcil, arribar és fàcil, però hi ha alguna que altra reivindicació. Bé, nosaltres, com he dit, tenim una doble funció, no?, que és la de la promoció i el recolzament a l'associat en el nostre entorn, però també hi ha una part reivindicativa i eixa, que és la que afecta directament a les relacions amb l'administració pública, bàsicament la local, que és la més pròxima, sí. Sol tindre també efecte, perquè nosaltres hem de dir que sempre hem tingut el recolzament institucional, tant des de l'alcaldia com la regidoria de promoció econòmica, com altres regidories, com ha estat el cas que hem comentat abans de la de benestar social, en la que col·laboren d'una manera activa amb recursos humans, amb recursos econòmics i fins i tot fent cas d'aixes reivindicacions que demanem, com és, per exemple, l'habilitació recent d'una zona pròxima on estem ara d'aparcament, que ha augmentat o ha duplicat la capacitat d'aparcament en un espai congestionat, amb molt de trànsit, amb poca capacitat natural d'aparcament. Hem fet altres reivindicacions, com les de seguretat als polígons, per a que puguem fer una instal·lació de càmeres i de videovigilància, que esperem que en un futur pugui ser una realitat. Gràcies a aquesta col·laboració, pues, l'Ajuntament ha aconseguit importants ajudes, per exemple, per a la millora dels polígons en el seu asfaltat, la instal·lació de la fibra o de la canalització per a futura instal·lació de fibra als polígons, que és una inversió molt important perquè facilita als operadors poder arribar a totes les empreses. I n'hi ha altres, com per exemple el tema de la senyalètica, la senyalització, heu vist els tòtems, són també cofinançats per l'Ajuntament, ens ha ajudat a aquesta visibilització dels associats, de les zones d'aparcament, i n'hi ha altres, com per exemple la zona d'accés al cementeri, els pocs polígons que tenim i menuts, doncs buscar-los la major utilitat i la millor mobilitat per a facilitar l'accés dels clients i les clientes a qualsevol empresa o establiment del municipi. Bueno, molta feina per fer, això és un no parar i tot en benefici del teixit comercial de Bereguard, de la mà d'Acovell, i també en benefici dels clients. Per això se'ls premia amb campanyes com sigui la del Rasca o la dels carros de la compra, que ja estem comprovant que els comerciants diuen que els clients sí que tenen comboi. Pues, moltíssimes gràcies, Pere Cremades, per ajudar-nos a fer aquesta visita a alguns dels comerços, dels molts comerços de proximitat que hi ha a Bereguard. I pues, esperem que aquest moment difícil passi prompte i recuperem la total normalitat. Mentrestant, pues, il·lusió, ganes i campanyes que ajuden al comerç. Sols voldríem pues, convidar a la gent de la comarca que vingui a Bereguard. Hi ha una
potent xarxa comercial de professionals i d'empreses disposades a donar el millor d'elles mateixes per atendre la demanda d'esta clientela. I també es convidem, encara que queda un poc de temps, al mes de juliol, segurament després d'haver estat ajornat, farem la quarta edició de la Fira d'Oportunitats. En esta ocasió la farem en la platja, buscant també una promoció en un lloc on tradicionalment el turista o el visitant en vacances roman durant tot l'estiu, sí. I que moltes vegades no coneix aquest comerç que té al poble, les possibilitats que ofereix, i d'esta manera obrim el ventall, obrim un escaparat al turista per a que puga també vindre, gaudir del comerç i adonar-se de que hi ha també, més enllà de les grans superfícies, els grans supermercats, n'hi ha un comerç molt disposat a atendre-lo, molt professional i sobretot de proximitat, que és el que defensem des de Covell. Visitarem aquesta Fira d'Oportunitats. El comerç va allà on estigui el client en este cas. Mentrestant, tenim així en Berguard estos comerços de proximitat. Moltes gràcies, Pere Cremades. A vosaltres. Ja veuen, volíem fer esta visita a Berguard, al teixit comercial, de la mà de l'Associació de Comerciants, Empreses i Professionals de Berguard. Ja saben, hi ha que recolzar el comerç de proximitat. I així en Berguard tenim un bon exemple i, a més, es dona premi a la fidelitat com a client. Què més es pot demanar? Res més. Així és que fer ús, acudir al comerç de Berguard. Gràcies per la seva atenció. Fins al pròxim programa. Ja saben que els esperem cada dia així a Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas. Pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil. Y con eso, en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.